L'escola permanent d'adults cobrarà matrícula a partir de l'any que ve. El ple de l'Ajuntament ha aprovat esta taxa, que serà de 40 euros per a tot el curs. La regidoria d'educació ha justificat este pagament per evitar que moltes persones s'apunten al ser gratuïtes sense tindre clar si aniran i disminuir així l'abandó escolar. És una de les motivacions, i jo crec que la motivació principal és, va ser per a poder pues, disminuir aquesta tasa d'abandonament que any rere any hem vist i hem estudiat i hem analitzat que eh, en certs servicis que dona l'EPA. Volem beneficiar que justament per culpa d'aquesta tasa d'abandonament hi ha molta gent de llista d'espera que no pot accedir eh, des del començament. Con la qual cosa, si se posa una tasa simbòlica, torna a dir que arribarà a ser eh, de 40 euros, pues la gent s'ho plantejarà si vol o no vol. I la motivació pues, de pagar i estar en el curs i no deixar a veïns fora dins d'una llista d'espera. El cobrament d'esta matrícula tindrà excepcions i és que l'ajuntament ha establert bonificacions per a determinats col·lectius que pagaran 20 euros anuals. Sí que anem a tindre en compte certes bonificacions. A qui anem a bonificar? Doncs pues bonificarem a tots aquells que estiguen, que siguen pensionistes o majors de 65 anys. Anem a bonificar també aquells que acrediten la condició de famílies nombroses, igual que aquells que acrediten que estan parats, que estan desocupats i estiguen cobrant el subsidi per desocupació o bé no estiguen cobrant res. L'Escola de Formació Permanent d'Adults tingui una matriculació el passat curs de 962 persones. És la més gran de la comarca en ensenyament reglat i fins i tot té més alumnes que l'Institut de la Pobla. Al llarg dels últims anys ha crescut de manera important el número de matriculacions. Així es pot fer alfabetització, graduació en secundària i accés a cicles formatius i a la universitat. A més, s'ensenya castellà per a immigrants, valencià i anglès. Le importaremos un rebar a la maestra. Le importaremos.